amics del Cracòvia. Abans d'acabar el programa d'avui, hi ha una cosa que volem dir-vos. Aquest dimecres... Tot el camp. Serà un clam. Per la remuntada. Uy, sí, qué miedo. Tant se val d'on venim. Si d'un empat o d'un 3-1. Ara estem d'acord. Estem d'acord. Que podem fer-ho. Si ho fem junts... ¿De qué va esto, tío? Blaugrana al vent. Un valet. Tenim un nom, tenim un nom. El sap tothom. Quin era el nom central de dades? Barça. Barça. Göteborg. Jugadors. Seguidors. Tots units. Fem força. Són molts anys que hem passat. Quants anys, companys? Són molts gols que hem cridat. El loro, que s'ha demostrat, Que mai ningú no os podrá torcer. Toma ya mi catalán de madre, chaval. Blaugrana al vent. Un valet. Tenim un nom. El sap tothom. Barça. Barça! Barça! I aquest dimecres, com sempre, persistirem. Sí, molt bonic tot això, Se m'ha posat la gallina de miel, Però escolta, anem a lo més important. Aquest partit és en abierto o s'ha de pagar? Perquè si s'ha de pagar, costarà un rinyón de la cara. Què? Que el fan per TV3? De debò? Avui és el dia més emocionant de la meva vida. Visca el Barça!